El Bloc Jove d'Alzira sol·licita a l'equip de govern que el nou edifici socioeducatiu que s'està construint junt a la Universitat Catòlica siga utilitzat per associacions d'Alzira i posen, per exemple, un casal jove. Des del consistori, tant l'alcaldessa, en l'últim ple, com la regidora d'Educació, durant una visita d'obres, afirmaren que no s'havia decidit quin ús se li anava a donar. Escoltem a Anabel Juárez. Es un edificio sociocultural, es para todos los recursos que en Alzira se necesiten. Exactamente para lo que se va a utilizar no lo tenemos aún muy claro, pero sabéis que cualquier recurso que sea socioeducativo, sociocultural, en Alzira siempre viene bien porque tenemos infinidad de cosas como para que se pueda ser utilizado. Tendrá 2 plantas y tendremos una biblioteca y habrá unos espacios que van a ser utilizados o van a ser utilizados por todas las asociaciones o gente que en principio lo necesite. Els joves nacionalistes han indicat que en la pàgina web de l'arquitecte encarregat del projecte este du el nom d'ampliació de la Universitat Catòlica. És per això que des del bloc no es vol que s'empre 1 milió d'euros del pla del govern estatal per a un edifici d'una institució privada. Escoltem el secretari local del Bloc Jove d'Alzira, José Beteta. Des del Bloc Jove el que pensem és que l'Elena Bastidas ha mentit descaradament als alzirenys al dir que no tenia clar quin va ser l'ús del centre sociocultural de Tulell. En la pròpia pàgina web de l'arquitecte, que efectivament ell anomena aquest centre com a ampliació de la Universitat Catòlica. És a dir, estem pagant els alzirenys 1 milió d'euros per a la construcció d'un centre per a una entitat privada com és la Universitat Catòlica. És una vergonya en una ciutat com Alzira que necessita instal·lacions per a joves com per exemple un casal jove, que és un centre en el que els joves tenen un espai tant les associacions com els propis joves, un espai on reunir-se, un espai on tindre la seva seu de la seva associació, un espai on fer conferències.